Posa't els cascos. Ho segueixo, eh? I es torna a reiniciar el partit també, doncs, amb una miqueta de, podríem dir, de, d'astúcia, no? Perquè la veritat, tal com està el partit, doncs abans Xina Taipeca, si pot frenar-se o intentar frenar el, la concentració de, i la intensitat que està portant Portugal, doncs és un punt a favor que hi poden tenir els jugadors xinesos, que van per darrere en el marcador, en aquest cas 2-3, quan portem pràcticament 10 minuts d'iniciar el partit. Llançament de Thiago, que l'àrbitre dona com a bo. Per tant, 2-4, favorable a Portugal. Dona Xina Taipei, falta de pas costa en el rebot, serà free pass favorable a Xina Taipei. Llançament sense oposició, lliure de marca, no ha tocat cistella, queden 15 segons de possessió. I l'àrbitre que a la segona falta que s'ha comès igual, doncs ha assenyalat tir lliure, penal. A vegades, doncs, els àrbitres inclús, bé, es poden esperar inclús una altra cistella més o una altra falta, volíem dir, més, perquè per assenyalar reiteració per penal es considera pràcticament a la tercera. Llançament de Bruno Amaral des de lluny. Ho intentava abans Tatiana Teixeira, però ha recuperat ràpidament la pilota Xina Taipei. Llançament des d'en fora, des de lluny. Rebot que la captura Guillerme Luz. I és Portugal qui juga la pilota en atac. Llançament d'Isabel per Pedro Correia, que es fa un espai. Això ha estat, doncs veurem l'àrbitre que assenyala si falta favorable a Xina Taipei. Passada llarga, jugador que ja tenen ara mateix mig, amb aquesta volta mig i rebot. Llançament, passada cap endalt, el llançament que finalment el pot fer-se seu Thiago Vasconcelos, i ja juga amb Pedro Correia. Llançament des d'en fora de Bruno Amaral, rebot per Pedro Correia, queden 13 segons de possessió. Aguantant l'esfèrica en el mig Isabel. Llançament, l'àrbitre que s'ha equivocat, el sonar sonar el xiulet, però el que havia passat és que, clar, el xiular l'àrbitre, la taula ja havia recarregat la possessió, i per tant Portugal no s'ha donat compte i podia haver allargat inclús encara més la jugada. Passava des del darrere cap al lateral, molt bé ara ficant aquesta mà en defensa Guillerme Luz. Llançament pràcticament puntejat per Sofia, queden 3 segons només, llançament cap a cistella, el rebot que finalment afavorirà a Portugal. És pas costa
Encarregada de passada de defensa de l'atac. Passada cap endarrere per Tatiana Teixeira. Isabel Almeida, la pilota que no ha pogut evitar que la recuperés Pedro Correia. I el Xina Taipei buscant aquesta acció amb un mig molt, molt, molt a prop de la cistella. Llançament de Xina Taipei, falta favorable al mateix conjunt. De moment doncs estem veient a Xina Taipei que en el llançament exterior doncs no està sent encertada de moment. I això ho reflexa en el marcador, que de moment doncs domina Portugal per 3-4 en aquest pràcticament primer quart d'hora de partit. Llançament de nou del número 15 d'aquest Xi Jiangli. Intentar fer-se amb el rebot el mateix jugador, no ho ha aconseguit perquè està molt bé Thiago. I és Bruno Amaral. L'entrada cap a cistella, la paret ho intentava ràpida Pedro Correia. Bruno Amaral que se'n anava cap a fora per buscar el tir i s'ha perdut l'opció. És Fong Pingxu, perdó, Fong Pingxen, buscant l'entrada, cridant i n'ha tret el penal. Serà penal que el llançarà Yushen Cao, que el transforma i per tant aconsegueix empatar el partit. Temps mort demanat per la selecció portuguesa, que ha vist que de tenir el parcial de 0-3, de moment ha remuntat Xina Taipei amb aquest parcial de 1-4. Tampoc sense gaire encert, com hem comentat, perquè doncs ha llançat moltíssim degut a que ha recuperat molts rebots, però ha llançat moltes vegades, però de moment amb poc encert. En canvi Portugal doncs ha llançat menys i de moment doncs pràcticament està tenint més encert en percentatge, podríem dir, que no pas els jugadors de Xina Taipei. Doncs veurem, de moment Portugal en aquest primer quart d'hora, com dèiem, doncs està també plantant-li cara a Xina Taipei com ho va fer ahir Catalunya. El que ha passat que en el dia d'ahir doncs en aquestes, podríem dir, en aquest tram de partit doncs portaven moltes més cistelles, l'intercanvi va ser continu i així va ser el resultat final de, amb un total de 67 cistelles. I que la mateixa IKF doncs en la nit d'ahir doncs va fer ressò d'aquest autèntic partidàs que vam poder presenciar de, podríem dir, de màxim nivell aquí a la Vall d'Hebron. Tot i ser sots 23, semblava un partit entre seleccions absolutes i, com dèiem, d'un nivell top. Llançament de Sofia Pinyau, que entra i aconsegueix el 5-4 favorable a Portugal. Xina Taipei, llançament de Xu Pingxu que no entra. Ja és Portugal qui mou la pilota en atac, amb pas Costa obrint cap a Thiago. Llançament que no toca cistella, queden 5 segons només de possessió. Un altre llançament de Thiago des de la cantonada, no toca cistella. Guillerme Luz que ho intentava, l'àrbitre que aplica bé la llei de l'avantatge de la continuïtat de la jugada perquè ha llançat abans que sonés el claxon. Llançament des de fora de Guillerme Luz,
que és un jugador que té bona mà des d'en fora i aconsegueix el 6-4 favorable a la seva selecció. Llançament des d'en fora de Xina Taipei, queda curt la lluita. Guillerme Luz demanant falta i l'àrbitre així li concedeix. Joan Portugal, Pedro Correia amb Tatiana Teixeira des de molt lluny, toca Cistella, no ha arrencat tard Isabel Almeida i ja és Jin Xuli aguantant en el mig. Rebot de nou per Xina Taipei, fa un pinxo. Des d'en fora, intentant entrar, queden 12 segons de possessió. A punt de perdre l'esfèrica, Xina Taipei, llançament des de fora, toca la cistella, de nou rebot. En aquest cas per Jin Xuli, molt atenta. Llançament de Fong Pingchen, que no entra, de nou rebot per Xina Taipei. Toca cistella un altre cop, ho estem comentant. I finalment és Portugal qui s'endú l'esfèrica. Ho estem comentant que avui no està tenint gaire encert en el llançament exterior. Xina Taipei, de moment d'això, li està beneficiant a Portugal. És Isabel Almeida obrint l'esfèrica. Bon llançament de Bruno Amaral. Com ho celebra el jugador de Portugal, que ja en porta dues en el partit, de dos llançaments. I es prepara a canvi per la selecció de Xina Taipei. Alguna cosa ja ha vist el seleccionador, que té cara amb un rostre seriós que no li agrada. I semblen també preocupats. Queden 8 segons de possessió, defensant molt bé Portugal. Llançament que toca a Cistella. Rebot de nou per Yushen Kao. Llançament del mateix jugador i recupera l'esfèrica Portugal. Isabel Almeida amb Bruno Amaral. Llançament d'Isabel, toca en el corf. Intentava la passada de primeres Bruno Amaral. Serà fora per Portugal i hi haurà substitució, com comentava. Marxa amb el número 3, Jin Xuli. I entra, em sembla que Wen Jialin amb el número 1. Se li ha escapat ara l'esfèrica de Tatiana Teixeira. Ja és Xina Taipei amb Xi Yanli. S'emprenya de valent el seleccionador amb aquesta jugada. Alguna cosa demana dels seus jugadors que no ho estan fent. Llançament que toca darrere Cistella, intenta evitar-la, que no surti, i ho aconsegueix el jugador amb el número 17. Pilota de nou al mig, estan nerviosos, eh? Sobretot l'estaf tècnic de Xina Taipei, que veu alguna cosa que no rutja. Llançament de nou a Cistella, que no entra. Mig i rebot. Llançament a mig alçada, que tampoc entra. Recupera l'esfèrica i ara sí, des de darrere, sense cometre passes, Yushen Kao, que ha aconseguit reduir distàncies en el marcador. El resultat és de 7-5 favorable a Portugal. Entra Paz Costa, perfecta cap a Cistella, ha fallat l'entrada. Amb molta velocitat ha superat la seva defensora. La mateixa jugadora agafa mig. Guillerme Luz en el rebot. Llançament de Thiago i va. No toca Cistella. Guillerme Luz, que buscava l'acció sota de Cistella. L'àrbitre assenyala free pass. L'encarregada de llançar-lo, Sofia Pinyao, que anota.
i col·loca el 5-8 favorable a Portugal. I la Xina Taipei aguantant en el mig l'esfèrica sense cap tipus de rebot. Ara sí que amb aquesta passada aconsegueixen les dues posicions. Shooping shoe, buscant el llançament, no l'aconsegueix i el rebot és per Pedro Correia. Bruno, no, Thiago ha estat l'encarregat d'aconseguir cistella i col·locar el 9-5 per Portugal. 4 cistelles de diferència, la màxima diferència que hi ha en el partit. I nou rebot per Guillermo Luz. Jo abans ho comentava amb el Javi Navarro abans d'aquest partit i em deia no, Portugal no serà cap tipus de problema per Xina Taipei, però jo veient el darrer partit que va fer Portugal amb Bèlgica, si juguen amb la mateixa intensitat que ho van fer en defensa, jo n'estava convençut de que també li posaria les coses complicades a la selecció asiàtica. I de moment està sent així. Queden 7 minuts per l'acabament del partit. Portugal que domina el marcador per 9-5. És Bruno Amaral buscant mig, el troba amb Tatiana Teixeira. Llançament de Bruno Amaral que toca cistella, però el rebot és per Xina Taipei. Xupin xup. Aquesta passada que es perd i com ho dèiem, com ho celebra la banqueta portuguesa. Isabel Almeida, llançament i cistella d'Isabel Almeida. Doncs màxima diferència en el partit. Amb aquest 5-10. I els jugadors de... Ara sí. Wenlin. Que aconsegueix cistella. I col·locar aquest 10-6 a falta de 6 minuts per l'acabament de la primera meitat. I tenim just el que és enfront de nosaltres, el que és la grada que queda just davant nosaltres, algun dels jugadors de la selecció holandesa, que amb aquest llançament d'Isabel Almeida doncs ho celebraven incrèduls del que estan veient i de com Portugal doncs pot, com va passant el dia d'ahir amb Catalunya, doncs també pot o té opcions d'enfrontar-se, de posar-li les coses complicades a Xina Taipei. Ho tens mort, demanat pel conjunt asiàtic. Que sens dubte estarà rebent doncs un toc d'atenció pels seus entrenadors de què és el que han de millorar en aquestes posicions d'atac. Pas Costa obrint-se pel lateral, deixa amb Thiago buscant mig amb Sofia Pinyau molt alt. Llançament, rebot per Guillermo Luz, que amb 8 segons de possessió. Sofia Pinyau, això podria ser free pass i no, canal directament en aquesta entrada que buscava la jugadora portuguesa i serà opció per posar el 6-11 per Guillermo Luz, que l'aconsegueix. Tercera cistella pel jugador amb el número 9 de Portugal. Veurem si el temps mort doncs dona el seu efecte. Xupin xup, ben defensat per Tatiana Teixeira. Doblega molt bé la pilota pel lateral, la pilota que no anava ben dirigida. I serà free pass per empenta en la zona de rebot. Molts moviments, veurem que és el senyal a l'àrbitre. Doncs segona
per la jugadora de Portugal. Llançament per Xuping Xu, que el transforma, ho celebra perquè em portava molt d'intens ja aquesta jugadora. Veia que no notava i ara sí que lliure de marca ho ha aconseguit. Bruno Amaral, que busca la jugada personal, no ho aconsegueix. I ara sí que estan una miqueta més agressius en defensa, protegint aquest rebot als jugadors de China Taipei. Llançament de nou exterior, que entra. I ara sí que sembla que China Taipei doncs comença amb el seu encert en el tir, en aquestes dues cistelles consecutives. Que bona finta ara d'Isabel Almeida en el mig, i la cistella perfecta de la jugadora amb número 5 de Portugal. 8-12 en el marcador favorable a Portugal. Rep en el mig Su Junlin, obrint cap en fora, llançament exterior boníssim, de molta qualitat aquest llançament. Sembla que ha estat el número 20, exacte, Qin Xianxian. I és Yermelus. Llançament de Thiago, que no entra. Agafa el mig, ben situada Sofia Pinyau. Llançament que no toca cistella, queden 2 segons només. Finta amb el llançament Thiago. Molt bona defensa ara sí de China Taipei, que li permet doncs tenir l'opció de continuar retallant la distància en el marcador. Entra en Xuping Xu, bon canvi de noies en la defensa, entra totalment sol ara Yen Xingun, que ha fet sortir en fora Pedro Correia, que és un jugador molt més lent, i en aquest canvi de ritme ho ha tingut molt fàcil el jugador xinès per retallar distàncies, com dèiem, 12-10. Amb aquest parcial ara de China Taipei de 5-2. Pels seus interessos, bon rebot de Pedro Correia. Deixa per Isabel, obrint cap a Bruno Amaral, fallant el seu llançament. I de nou China Taipei intentant posar pressió de nou ara ja a Portugal. Falta de 2 minuts i mig per l'acabament d'aquesta primera meitat. Se li farà llarga a Portugal aquesta primera meitat. Llançament ara sí, de nou encerta Wen Jialin. I des del temps mort que ha demanat l'entrenador de China Taipei, estem veient una China Taipei totalment diferent, amb molt de més encert. Tot el desencert que han tingut durant la primera meitat, doncs, o fins a llavors del temps mort, doncs semblava que ho tenien ara, perquè pràcticament ho estan ficant tot el que està llançant. Bruno Amaral, molt lluny per Pedro Correia. Encara continua descomptant la possessió, queden 10 segons. Isabel Almeida amb Pedro Correia, obrint cap a Bruno Amaral, i l'àrbitre que assenyala penal. Oportunitat per Pedro Correia per anotar i trencar aquest parcial de China Taipei, ho aconsegueix. Canvi de camp, 13-11 favorable a Portugal. Aguantant la pilota en el rebot, llançament exterior a mitja alçada, empenta, segons l'àrbitre Flipas. Saben que totes aquestes faltes que es cometen, que no són molt greus, doncs a prop de cistella,
Ho ensenyaran amb free pass. Xuping xut, acaben defensat els jugadors de Portugal i finalment cistella de Sujulin. Intentava fer l'entrada ara o la passava al mig, ara que tenia free pass. Ho intentava Thiago. Oportunitat per Sofia Pinyao, que erra en el seu llançament. I rebot per China Taipei a menys d'un minut ja en aquesta primera meitat. Tindrà l'opció de poder empatar el partit. Entrava cap a Cistella. Xuping xu. Llançament que no toca Cistella, molt bé. Pedro Correia ara molt atent. I serà Portugal, doncs, qui tindrà l'oportunitat en aquests 20 últims segons per intentar enxamplar una miqueta la diferència a dues cistelles. Llançament de Sofia Pinyao. No toca Korf. Ara s'ha precipitat una mica Thiago, perquè això permetrà a China Taipei poder llançar. No, ha tocat cistella. I Portugal que se'n va un a dalt en aquest temps de descans. Doncs bé, fem un petit resum d'aquesta primera meitat. Doncs una primera meitat molt entretinguda, on Portugal finalment doncs ha complert una miqueta el que jo comentava abans, que ho parlava amb el meu amic, amb Javi Navarro, que si jugava amb aquesta intensitat defensiva que va demostrar davant Bèlgica, doncs tindria moltes opcions de plantar-li cara a China Taipei, i així ha estat, perquè de moment se'n va una sobre en el marcador. Nosaltres tornem quan comenci aquesta segona meitat del partit que estan enfrontant China Taipei i Portugal aquí a la Vall d'Hebron.
Deixeu-me aquí de nou per fer els comentaris d'aquesta interessant segona meitat d'aquest partit entre Xina, Taipei i Portugal. Les coses en el descans han quedat amb 13-12 favorable al conjunt ibèric. És Thiago amb Sofia Pinyao, deixant per Pas Costa. Intentava entrar Guillerme Luz, l'àrbitre ha vist que podia ser també entre fripes i falta en atac, l'ha deixat continuar. Thiago entrant cap a Cistella, s'atura en el mig, llançament a curta distància i anota Thiago el 14-12. En la mitja part hem pogut, doncs, hem estat intentant esbrinar què passaria si Portugal guanyés a Xina Taipei, perquè clar, hi hauria un triple empat en cas de que Catalunya compleixi els pronòstics i guanyi a Sud-àfrica. Doncs hi hauria un triple empat entre Xina Taipei, Portugal i Catalunya, que s'hauria de comprovar quina diferència de gols hi haurà entre les tres seleccions. Per tant, faran treballar i de valent als organitzadors del torneig i sobretot a la gent que ve de l'IKF i que s'encarrega d'aquest tema estadístic. No ha tocat Cistell, llançament de Pedro Correia, una miqueta per provar-hi sort, que no ha tocat, s'ha acabat la possessió i per tant serà pilota pel conjunt de Xina Taipei. Agafant mitja, donant la volta per aconseguir rebot. Ara ho tornarem a explicar en què consisteix aquestes posicions. Recordin que el jugador que està al costat del pal, del corf, que queda a prop per donar o voler donar continuïtat a la jugada, el que ataca, que es situa en aquesta posició, doncs s'anomena com a rebot, i el jugador que fa d'assistent, com és en aquest cas el jugador número 5, doncs s'anomena mig. Ara falta de Pedro Correia amb el braç. Clar, aquest tipus de faltes és per, es cometen per situar-se en el camp, per intentar guanyar la posició més idònia en el camp, però que depèn de com es faci, doncs és falta i és incorrecte. Llançament que l'àrbitre dona validesa, no ha entrat. I juga Xina Taipei des del mig, l'àrbitre que assenyala free pass. L'àrbitre que parla amb la dorsal número 3, Sofia Pinyao, advertint-la d'alguna situació. La fripes que no entra i el rebot és per Thiago. Juga a Portugal. Isabel Almeida, llançament des de fora. I cistella d'Isabel, que s'està destapant avui com a llançadora. Una jugadora que no està habituat més a agafar posicions de mig, i que en el dia d'avui em porta 3 cistelles, les 3 de llançament, des de la mitja o llarga distància. I que permet, val a dir-ho, doncs a Portugal marxar-se de nou de 3 cistelles. A rebot de nou per Portugal. Juga Bruno Amaral per Tatiana Teixeira, el llançament toca Cistella, no hi ha rebot per Portugal. Hi havia dos jugadors molt ben col·locats a Xina Taipei i per tant recuperen la possessió. Jugador que es situa clarament en posició de mig, dona aquesta volta per aconseguir rebot. I ara doncs sí que hi ha hagut encert en el llançament de Hong Ping Cheng, que s'estrena després de molta estona intentant-ho amb llançament des de la mitja distància. Doncs ara sí que ho ha aconseguit.
Guillerme Luz. En Paz Costa. Entrada Sofia Pinyau, que li ensenyaran defensat. Estava molt ben seguida per la seva defensora. Ha buscat fortuna la jugada portuguesa, però l'àrbitre ha assenyalat bé aquesta infracció. Més que infracció, doncs aconseguida pel defensor. Ha estat ben defensat. Llançament des de molt lluny de Hixian Shang, que no ha entrat. I ja és Portugal en la zona d'atac, intentant continuar enxamplant la diferència. Paz Costa en el mig, ja en mig i rebot. Guillerme Luz, queden 8 segons. S'haurà d'afanyar Portugal per buscar el llançament, buscant una jugada per mitjançant bloquejos en la zona de rebot per intentar sortir i llançar. Però no ho han aconseguit. Juga Xina Taipei. I ara sí que gran cistella en aquesta entrada ben aconseguida, anant-se cap al mig, però sense cometre infracció, detall en el bloqueig. Se n'ha sortit molt bé pel costat i ho ha tingut fàcil en aquesta entrada. Això semblava penal, l'àrbitre diu que no. Es queixa la seleccionadora portuguesa, jo crec que amb raó, perquè l'entrada ja havia superat el seu defensor, havia ficat mà, que és el que reclamava la seleccionadora. I continua jugant Xina Taipei. Llançament que se'n surt de dins. I Portugal que mica en mica, doncs, que va aguantant. Llançament de Sofia Pinyau, que entra. Tercera cistella de la jugadora portuguesa, que col·loca el 16-14. I veiem aquí, molt a prop nostre, el que és el seleccionador de Xina Taipei, que alguna cosa haurà passat perquè està aquí a la grada i suposadament els àrbitres, doncs, hauran decidit alguna cosa després amb el que ha passat en aquest descans o en el tram final de la primera meitat. Mig i rebot. I el llançament de Fong Pingxen, que entra. Fan confiança, la jugadora número 5 ara en aquesta segona meitat en el llançament. 16-15, favorable a Portugal. Quan diem que ja hi ha mig i rebot és perquè ja es compleixen les dues opcions que podríem dir que per excel·lència del córbal pel jugador d'atac. És a dir, tens la possible recolzament amb l'assistent, que podrà facilitar una entrada, i rebot també facilitar el poder llançar cap a cistella. I aquí, com veuen, ho intentava amb Bruna Amaral. Partida doble, no ho aconsegueix. És Isabel Almeida aguantant en el mig, ja en el rebot Pedro Correia. Ara han dubtat en aquesta jugada i, com sempre diem, quan dubtes, doncs acaba passant el que ha passat, pilota perduda o acció desaprofitada pel conjunt que ataca. Molt a prop, veuen tots els jugadors de Xina Taipei, molt a prop els uns dels altres, molt a prop de cistella per poder llançar amb la menys distància possible per intentar assegurar els tirs. I aquí ja veuen la situació claríssima de dos jugadors d'atac a dalt, amb mig i rebot. I llançament d'Isabel Almeida, bon rebot capturat per Bruna Amaral. Tatiana Teixeira, llançament, no toca cistella, queden però 12 segons encara de possessió. Llançament de Bruno Amaral, que no entra. Li ha barrat molt bé el pas Xinxian Chan a
Pedro Correia en el rebot. I això permet que recuperés la possessió al conjunt asiàtic. Flotant-li Thiago al jugador xinès, llançament des del darrere, o venint des del darrere de la jugadora amb el número 1, que ho prova de nou, i l'àrbitre que assenyala falta de Guillerme Luz en el rebot. Bueno, crec que aquesta falta l'hem vista molt bé i podria... jo crec que ara s'ha equivocat l'àrbitre, perquè porta molta estona queixant-se a Portugal en el rebot de faltes que no li xiulen, que crec que també és correcte, i en aquest cas aquesta falta jo crec que la comença més Guillerme Luz que no pas el jugador xinès, que ja tenia la posició guanyada en el salt. Ràpidament l'àrbitre doncs ja assenyala falta aquest nou entrat amb el número 14, jugador Miguel Bispo, que ha substituït a Pedro Correia. Que Pedro Correia ha fet un partidàs contra Bèlgica, avui malauradament doncs no ha tingut el seu dia. Tapant l'acció Guillerme Luz, molt a sobre pas Neves, queden 5 segons de possessió. Llançament a mitja alçada que queda curt, i molt bé, molt atent aquí el jugador portuguès. Llançament una miqueta precipitat, diria jo, de Tatiana Teixeira. Li demana calma fins i tot Joan Miguel Bispo, perquè no li convé entrar, jo crec, a Portugal en aquest ritme ràpid de partit, perquè aquí sí que, com hi hagi un ritme alt, jo crec que els favorits en imposar-se són els xinesos. I més quan domines en el marcador, com és en el cas per Portugal. Camus ja la pilota en atac, mitjançant Bruno Amaral, amb Tatiana Teixeira. Agafa molt bé al mig Isabel, s'equivoca en la passada, es queixava, millor dit, Bruno Amaral d'aquesta passada. Tornen a perdre la possessió i això permet l'opció a Xina Taipei d'aconseguir l'empat. Que de moment portem força estona amb aquest 16-15 en el marcador. Portugal dominava al principi d'aquesta segona meitat per 15-12. Xina Taipei ha aconseguit reduir la distància, només un, però portem, com dèiem, un parell de minuts, segurament més d'un parell de minuts, amb aquest resultat de 16-15 favorable a Portugal. Llançament de jugar de Bispo, que queda curt, i cap de dos jugadors ha pogut tocar cistella en aquest atac. Restant 16 minuts i mig per l'acabament del partit. Llançament que se'n surt de dins, pràcticament. I possessió per Portugal. Recordin que Xina Taipei va donar l'esprint final, podríem dir. O aquest esforç el va fer a partir del tercer quart, podríem dir, de partit. I ara penal favorable per Portugal. L'oportunitat de transformar-lo per João Miguel Bispo, que aconsegueix, plorant, entrar la pilota, perquè semblava que se li quedaria curta per un pèl, però finalment aconsegueix estrenar-se en el marcador des del punt de penal. 17-15, ara sí, favorable a Portugal. Xupinxu, llançament, toca cistella, sola, totalment sola, desmarcada i sense cap tipus de pressió, Jusulín aconsegueix anotar. Entrada Sofia Pinyó, una de les seves característiques principals. No ha aconseguit transformar-la.
i pèrdua de pilota de Portugal. I ara els que s'engresquen des de la banqueta són els jugadors xinesos, que intenten encoratjar els seus per intentar de nou remuntar. Ja ho va fer ahir l'equip davant Catalunya i avui ho ha d'intentar tornar a provar, perquè queden menys de 15 i perden d'un. Ho prova Xupinxú, no ho ha aconseguit. Avui no... Ja em porta un parell de cistelles, però no té l'encert que va tenir enfront la selecció catalana. Rebot per Thiago. Deixa per Paz Costa en el mig. Mig i rebot per Portugal. Fintant Guillermo Luz, en treu un bon tir. Toca a Cistella i l'àrbitre que assenyala free pass favorable al conjunt portuguès. Doncs no, m'he equivocat jo. Semblava que havia aixecat el braç demanant la free pass i ha estat falta de l'atacant. I per tant, Jamó, Xina Taipei, de nou, per intentar posar l'empat. El llançament exterior, de nou, de Yusu Lin, que aconsegueix l'empat. Compte, perquè pràcticament sembla que es pot repetir la mateixa història que vam viure ahir. Aconseguit l'empat Xina Taipei a falta de 13 i mig. I aconsegueix trencar aquest parcial Bruno Maral. Doncs això que li va faltar potser un xic a Catalunya ahir, amb aquell parcial de 5-0, avui ho està intentant remediar Portugal mitjançant alguna cistella aconseguida, com aquest cas de Bruno Amaral. Déu-n'hi-do, quina tensió que viurem d'aquí fins al final del partit. Queden, resten 8 segons de possessió. 5. Molt ben defensat ara per Guillermo Luz, llegint molt bé aquesta passada. I el seleccionador que el tenim aquí al costat amb rostre de preocupació, Tatiana Teixeira, amb Bruno Amaral, llançament, una que li agrada molt. Guillermo Luz, Joan Miguel Dispo es precipitava, demana calma el mateix. Aguantant Isabel Almeida, llançament de Joan Miguel Dispo i l'àrbitre que assenyala falta posterior al llançament. Free pass per Bruno Amaral, que no l'aconsegueix transformar. I per tant continua Portugal guanyant d'un. Jugadora en el mig. Assistència lateral. I l'àrbitre que assenyala free pass de Thiago. Molt bé aquesta mà en defensa de Guillerme. Continua l'atac xinès des del lateral. I l'àrbitre que assenyala penal per reiteració de falta en aquesta zona del camp. Penal transformat per Yushen Kao. I veurem com pot reaccionar Portugal. Llançament boníssim des de darrere de Thiago. Quarta cistella en el seu partit, que posa el 19-18. Es resisteix Portugal, però ara la rèplica, com ho va fer ahir, rapidíssima, de Xina Taipei a càrrec de Yusu Lin. Isabel Almeida
amb Bruno Amaral, llançament que se'n surt, pràcticament semblava que entrava. Ha ballat a sobre del corf la pilota i ha acabat sortint-se cap en fora. Empat en el marcador, falta de 10 pel final. Un altre cop es torna a sortir l'esfèrica de Bruno Amaral. Llançament que toca de nou Cistella. I l'àrbitre que havia assenyalat falta favorable a Xina Taipei. Quintena amb el llançament, Jianjing Xuan. Semblaven que eren passes. Així les avises a l'àrbitre, molt clares a més. I crec que n'acostumen a fer més del que l'àrbitre li assenyala, la veritat, als jugadors de Xina Taipei, que li permeten aquestes accions a vegades d'avançar metres en aquestes posicions. I en aquest cas han estat claríssimes i per tant l'àrbitre no ha hagut un altre remei que assenyalar-les. Continua l'empat aquí a la Vall d'Hebron, 19 a 19. A falta de 9 pel final. Llançament de mitja alçada. Bon rebot de Guillerme. I es mou la pilota en atac Portugal, amb oportunitat de tornar a insistir en el domini del marcador. Semblava penal i era clar. Sí, sí, tenia la posició guanyada Isabel Almeida. La jugadora ha ficat el cos i és penal clar favorable a Portugal. Llançament que transforma João Miguel Bispo al seu segon penal, per tant la seva segona cistella. 20 a 19 en el marcador. Continua resistint Portugal. Això sembla falta de la jugadora xinesa sobre Sofia, que es queixa. Llançament des d'en fora. Rebot per Xina Taipei. Michi rebot. I que bé ha recuperat l'esfèrica Guilherme Luz. En defensa. Quina gran defensa està fent el jugador portuguès. Ara ha recuperat ràpidament la pilota Xina Taipei. La pilota en el mig. Mig i rebot. Cap enfora la passada massa forta. Pot beneficiar-se a Portugal i ho aconsegueix. El temps que va caient i Xina Taipei. Compte amb aquest error ara de Portugal que rectificava João Miguel Bispo. Se li ha esmunyit el peu. I això li permetrà l'opció a Xina Taipei d'aconseguir l'empat. Sofia deixant llançar sense cap tipus de problema. Topen i l'àrbitre que assenyala ara sí la falta de l'atacant, quan en aquest cas crec que ha estat menys que l'anterior i a més la jugadora portuguesa s'ha pogut fer mal al topar amb el pal, diria jo. Ha pogut esquinçar-se el turmell. Doncs han aprofitat per demanar, bueno, doncs perquè els jugadors puguin prendre una miqueta de refresc, perquè també, com ho està fent una de les entrenadores del conjunt asiàtic, de donar unes miques d'instruccions. A falta de poc menys de 7 minuts, Portugal continua guanyant d'un, 20 a 19. I això que ha tingut un parell d'errades en els darrers atacs que podien haver estat propicis per enxamplar la renda. La fisioterapeuta ara, doncs, ja saben que la jugadora té, doncs, un marge d'uns 5 minuts per poder ser estès el temps que calgui. En aquest cas d'aquests 5 minuts, abans de poder ser substituïda. Per tant, fins que la jugadora doni l'okay, pot estar sent atesa en aquests
en aquest temps. Sembla que sí que es recuperarà, o com a mínim posarà la seva part per intentar aguantar aquest tram final de partit, aquests 7 minuts que queden. Deixant fer la sortida de transició al conjunt xinès. Tatiana Teixeira en el mig d'Isabel Almeida, el rebot capturat per Joao Miguel Bispo. Llançament molt bo d'Isabel, que toca cistella, però se'n va cap en fora, i això serà possessió per China Taipei. L'àrbitre advertint el dorsal número 14 de Portugal. Doncs un minut que ha caigut aquí ja a la Vall d'Hebron. Queden 6 i continua el mateix resultat de 20-19. Favorable a Portugal. L'àrbitre castellera falta en aquest xoc favorable al conjunt ibèric. Per tant, una altra oportunitat per poder marxar de dos en el marcador. Bruno Amaral pintant, llançament que no hi va, rebot per Bispo. Un altre cop Bruno Amaral cap a dins, deixa el llançament per Bispo, que ha estat dolent. Queden 10 segons de possessió. Isabel cobra, queden 6, demanen passes als jugadors de China Taipei. Encara és viva, i ara l'àrbitre assenyala falta posterior del tir. Opció per Bruno Amaral, a prop de cistella, es passa. Crec que ara els jugadors de Portugal s'estan precipitant, estan notant una miqueta la pressió del partit, que necessiten cistella sigui com sigui. Això els està afectant. També Bruno Amaral porta molts llançaments, i ara China Taipei, a càrrec de Zheng Jinchuan, aconsegueix l'empat a 20 en el marcador. Emocionant partit el que estem presenciant aquí a Vall d'Hebron. Free pass, opció per Sofia Pinyau. Llançament de Sofia, que toca en el corf, i rebot aconseguit per China Taipei. Jugadors de China Taipei saben que en 4 minuts tenen molta experiència de molts mundials, de partits que han resolt en el darrer instant, sobre la botxina inclús, i per tant, doncs, continuen amb aquesta calma que els hi caracteritza. 6 segons de possessió. Llançament, no hi va. I l'àrbitre, que se n'ha faltat, i tens mort, demanat per l'entrenadora portuguesa. Doncs, com dèiem, a menys de 4 minuts per l'acabament del partit, aquí al pavelló olímpic de la Vall d'Hebron, continua l'empat a 20. Per tant, màxima emoció en aquest primer partit que estem oferint per l'estreaming d'Esport 3, en aquesta tarda de Corval, d'aquest Mundial Sots 23. Jo insisteixo, que ho he comentat abans, també la primera meitat, que en la meva aposta personal amb un amic deia que Portugal li plantaria cara si jugava amb la mateixa intensitat que ho va fer amb Bèlgica, doncs que era capaç de plantar-li cara a China Taipei. El meu amic em deia que no, i de moment doncs està complint, estic guanyant aquest pronòstic. Llançament des de l'exterior de Thiago, que no hi va, però ha recuperat molt bé l'esfèrica. Guillermo Luz se'n va cap a dins,
doblega la pilota per Thiago. Reclamen falta, una falta que s'acostuma a assenyalar perquè quan es mou, o sigui, quan el jugador rebot mou la cistella o topa amb la cistella és penal quan hi ha un llançament, i és el que protestava la banqueta portuguesa. La veritat que sent a free pass ara comesa per Joao Miguel Bispo. Compte amb aquesta jugadora que té molt bon llançament. Finta, reclamen passes. Llançament des de sota, cistella, no l'aconsegueix. Rebot i mig. Supin Xu, se'n surt de dins. Continua encara sent bona per Xina Taipei. Quina emoció, eh? S'estan mossegant les ungles amb dues banquetes. La veritat que atura el crono. Ja saben que el joc en aquest esport és continu tota l'estona, tant en faltes com quan la pilota surt fora. A no ser que quan hi hagi una substitució o quan l'àrbitre ho consideri oportú, com en aquest cas, s'atura el rellotge. Però tot el que són faltes, free pass, penals, fores, doncs no s'atura el crono, és un joc continu. A diferència del que pot ser, doncs, per exemple, el bàsquet, que quan hi ha faltes, doncs, s'atura el crono. En aquest cas, en el corbal, no. I només, com dèiem, doncs, quan hi ha alguna topada o en els temps morts o en les substitucions, és quan sí que el crono s'atura fins que l'àrbitre assenyali el reinici de joc. Sembla que recupera Xupin Xu. I ja reinicia el joc. De nou Xina Taipei amb 7 segons de possessió. No sé si s'hauran adonat. Semblava que no s'havien adonat. I és la segona vegada que Xina Taipei esgarrapa uns segundets, eh? I gran cistella de Thiago Vasconcelos, i compta com ho sabien els jugadors d'Holanda, que es fan creus del que estan veient, perquè pot suposar-se la sorpresa, sens dubte, mayúscules en aquest torneig. Llançament exterior que no hi va, descompte la possessió, queden 5 segons. Xupin Xu pintant al mig el llançament, i l'àrbitre que s'anirà free pass favorable a Xina Taipei. Llançament que queda curt, rebot aconseguit pel jugador xinès. Obre per Xupin Xu. Avui no té el dia en el llançament. El podia haver tingut ahir el mal dia en el llançament, la jugada número 4. I ara cistella de Hi Xiangxian. Empat al partit, substitució per Portugal. Marxa Bruno Amaral i entra Julio Ruivo, i també substitució, sembla. No, ara estan preocupant-se per la jugadora xinesa. No, sí, substitució finalment de Xupin Xu, que com dèiem no ha tingut avui el dia. I resten un minut i mig només per l'acabament del partit. Les coses igualades, empat a 21. Llançament de Julio Ruivo, massa agosarat. Rebot per Joao Miguel Bispo. Isabel Almeida, queden 8 segons. Llançament exterior, no toca cistella. Ho intenta Joao Miguel Bispo. Reclamava falta, però no. Finalment, pilota per Xina Taipei. Un minutet només. I Xina Taipei amb aquesta parsimònia que els hi caracteritza. Llançament exterior. Quina emoció. Menys d'un minut. Aguantant la possessió Xina Taipei. Queden 13 segons. Llançament que no hi va. Rebot, encara queden 8.
I finalment, Juschenko aconsegueix la cistella. Queden només 30 segons de partit. Isabel Almeida, Julio Ruivo, buscant l'opció de llançament. No hi va. Estan reclamant falta, free pass. No, restart. Llançament de Julio Ruivo. Ara sí que li assenyaran falta a la jugadora portuguesa. Queden 18 segons. Xina Taipei a la targeta. El jugador portuguès per protestar. Queden 6 segons. Portugal ja que no pressiona. Llançament final. Que acaba amb victòria final per la mínima de Xina Taipei sobre Portugal. Doncs bé, molt emocionant aquest partit en el que, doncs, en el darrer moment Xina Taipei ha aconseguit donar la volta, com ja va fer ahir davant a Catalunya. Doncs res, en el que va ser a partir del que ha estat el tercer quart, doncs Xina Taipei ha aconseguit la igualada i Portugal ha aguantat una miqueta més que Portugal. I se'ls ha escapat per ben poc aquest partit. Nosaltres ens acomiadem, però no gaire estona, perquè d'aquí no res tenim el segon partit per l'streaming, aquest també interessant partit entre la selecció britànica i Alemanya. Tornem de seguida.
good afternoon. This is Bert, the coach from CNA Taipei. So Bert, how did you see the game? How did you see the team? Portugal is always a very tough opponent, and today they play really well, and they change their I think the defending organization. Our player didn't coping it very well. So we play not flowing. So it's for us it's a hard match. Okay. And what do you expect for the rest of the championship? What do you expect? We want to be, because last time the U23 we got the second place. Also we want to remain or can be better. Okay, thanks and good luck. Thank you. Thank you.